Fa 2 anys vam iniciar la partida absolutament conscients de quines eren les normes del joc, de l'existència de paranys per avançar, moviments condicionats i figures intocables. Per això també sabíem que quan les regles són injustes, el més lícit no és complir-les, sinó desobeir-les, trencant per començar amb el règim del 78 i no acatant marcs constitucionals que no ens representen. Poc a poc, enderrocant murs antics i molt alts per a recuperar la sobirania energètica i decidir, poble a poble i barri a barri, les pròpies decisions en l'energia municipal per a avançar cap a la municipalització de l'aigua i assolir una sobirania alimentària que protegeixi i reguli la producció i el comerç agrícola interior. Ja fa 2 anys que vam fer un pas endavant per començar aquesta nova partida i seguir així la lluita de sempre. De molts anys de batalles, sinergies i petites victòries en què vam aprendre que l'única forma d'invertir la polaritat és jugant amb un peu als carrers i un altre a les institucions municipals, avançant, moviment a moviment, fins a capgirar el paradigma de les coses. Avui anirem enrere per afirmar amb autocrítica i orgull que capgirar és sinònim de transformar, de recuperar les institucions per a la gent, d'apostar per la transparència, de recuperar la democràcia directa i participativa, de plantar cara a l'especulació, de parlar sense embuts, de defensar el dret a l'habitatge, de recuperar els carrers i les places, de reduir la precarietat laboral o de tenir la dignitat com a única bandera. Avui, mirem enrere per seguir avançant endavant, per continuar movent fitxa des de baix, amb la força dels invisibles i la perseverança dels anònims.